Vinga, xiquets, és hora de dormir. Avui aflora el circ, tot un esdeveniment per qui el circ no ve sovint. Des d'un cotxe, un pallasso diu per una altra veu: dames i cavallers, vinguen aquesta nit a la carpa i veuran el major espectacle del món. El circ, que meravellós món, on sempre hi ha alegria,